L'Ajuntament ha preparat un dispositiu excepcional de mobilitat per garantir el desenvolupament dels actes de la Diada Nacional de Catalunya i en especial la Via Catalana al seu pas per la ciutat, que comportarà restriccions i talls de trànsit, sobretot durant la tarda. La recomanació és deixar el cotxe a casa, agafar el metro o anar a peu per moure's per Barcelona. Això per nosaltres és una cosa nova, eh? per això deia que no sabem exactament a quina hora començarà realment a notar-se aquestes restriccions de la mobilitat. Hem preparat un dispositiu tenint en compte tots els escenaris possibles, pensem que funcionarà, però el que està clar és que necessitem de la col·laboració ciutadana i que la gent interioritzi que, doncs, que des de les 4 fins a les 7 la mobilitat estarà molt afectada. Així es prohibirà el pas de vehicles a les zones que quedin dins l'extens perímetre que encerclarà la via catalana, que es dividirà en dos trams, la l'anomenada ruta mar i la ruta centre. En tot cas, els vehicles d'emergències tindran l'accés garantit en tot moment. 150 voluntaris de l'Assemblea Nacional Catalana donaran suport a l'operatiu de trànsit de la Guàrdia Urbana. De moment, 32.000 persones s'han inscrit al recorregut barceloní de la cadena humana, tot i que els organitzadors preveuen que finalment hi vagi molta més gent. Al web bsn.cat, al 010 i als perfils de Twitter de l'Ajuntament, la Guàrdia Urbana i TMB podreu seguir el desenvolupament de la jornada.